Ei, hola, avui una activitat molt xula, la cambra fosca o la cambra obscura. Necessitem només una llauna com aquesta, en un costat fem un forat al mig, petitet, i a l'altra banda, lloc de la tapa, posem una làmina de paper vegetal o de paper de cuinar. I a través d'aquest forat, la llum, com que viatja sempre en línia recta, projectarà una imatge de tot el que hi hagi a l'exterior. També ho podeu fer, que serà encara més espectacular, amb una caixa de cartró. Mireu, aquí tenim el forat, veieu, és força petit, i a l'altra banda teniu la làmina de paper vegetal. Amb aquesta caixa preparada, com a caixa fosca, ens mirarem aquests dos objectes, la tassa, que està a l'esquerra, i la terra, que està a la dreta. Però els il·luminarem amb un focus de llum ben potent. I posem ara la cambra fosca en direcció cap a aquests objectes, amb el forat cap als objectes, i mireu, aquí teniu projectades la imatge de cadascun d'aquests objectes cap per avall. Ara la terra està a l'esquerra, la tassa a la dreta, i totalment cap per avall. Si encara ho voleu fer de manera més espectacular, podeu utilitzar una finestra o una porta que miri cap a l'exterior. La tapeu bé amb una cortina fosca o amb uns cartrons opacs i deixeu passar la llum per un forat ben petit. I jo ara me'n vaig cap a fora i vosaltres us quedeu a dins de la caixa fosca. Molt bé. Tenim aquí un paper vegetal que ens ajudarà a mirar-ho. Tanquem el llum i apropem el paper vegetal al forat. I perfecte. Veiem el Carles cap per avall i fins i tot jo veig molt bé el color blau clar del cel. Vinga, ens veiem demà. Adéu.